Com molts de vosaltres heu vist aquests dies, i inclús heu comentat a les xarxes socials, pel riu Ges pràcticament no hi baixa aigua, per no dir gens. Nosaltres hem fet un recorregut riu amunt i hem comprovat la magnitud de la sequera. Aquí teniu unes quantes fotografies que vam fer el passat 15 d'agost perquè us en feu una petita idea vosaltres mateixos. Perquè aquestes situacions no es repeteixin més i puguem veure el riu Ges amb aigua, Junts per Catalunya Torelló vam presentar al ple una moció de respecte al cabal ecològic del riu Ges, on demanàvem que, en èpoques de sequera, l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló i Aigües Vic deixessin d'agafar aigua del Ges i utilitzessin l'aigua de la potabilitzadora. A més, a part d'aquesta sol·licitud, demanàvem crear una comissió per treballar l'estalvi d'aigua a nivell municipal. La moció va ser aprovada per tots els grups, menys per l'equip de govern. El nostre compromís amb el poble és que pel riu hi baixi aigua i per això farem un seguiment de l'acord.